Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè els partits independentistes estan preocupats per l'enèsim invent per tenir-nos entretinguts mentre la repressió avança i garanteix que l'independentisme no pugui dur a terme el seu projecte polític. Aquest invent es diu efecte Illa. Cridar al vot massiu independentista per evitar una victòria del PSC encapçalat per Salvador Illa, ministre de Salut, tal com vaticina el CIS molt convenientment pel govern espanyol, és com preparar-se a un concurs públic que ja està adjudicat, cosa que hauria de sonar a tots els partits. Perquè guanyi qui guanyi, guanya Espanya. Governi qui governi, ens governa Espanya. Sigui de forma activa, que seria el que passaria amb una victòria de Salvador Illa amb el probable suport de Vox, que és el que els toca fer perquè estem en una guerra i volen guanyar l'independentisme, o a través dels mateixos independentistes. Han acceptat que la Generalitat sigui una subcontracta de l'exercici de la repressió, sigui a través dels Mossos d'Esquadra o acatant tota decisió que vingui de la judicatura espanyola, per injusta que sigui. Una subcontracta per acabar nosaltres mateixos amb la poca sobirania política que té Catalunya. Tot plegat per seguir mantenint els privilegis dels partits com a principal agència de col·locació de Catalunya. Mentre hi hagi repartidora de sous pels masovers de la colònia, uns sous que no podrien obtenir amb la seva vàlua professional al mercat laboral, no hi haurà independència. Només es pot començar a trencar amb aquests perversos incentius votant llistes electorals que concorrin al Parlament de Catalunya al marge de qualsevol disciplina o qualsevol estructura o qualsevol reglament de partit, on qualsevol ciutadà s'hi guanyi el lloc en unes primàries obertes massives. És l'única manera de tenir polítics que no vegin en la rendició del seu poble un modus vivendi per seguir mantenint tota una casta. I potser una victòria de Salvador Illa és l'única manera que els independentistes reaccionem, perquè mentre un partit tingui el nostre suport, faci el que faci, per què hem de canviar res? Benvingut al segon episodi de l'any de l'últim diumenge autonòmic. Estic fent tots els esforços possibles perquè tingueu cada diumenge una perspectiva d'anàlisi que es troba poc als mitjans de comunicació convencionals. Si us agrada el programa, us convido que el difoneu específicament per WhatsApp, on hi ha molta gent que no té Twitter, i animeu a tots els vostres contactes a fer-se'n subscriptors, ja sabeu, fent clic al botó d'aquí sota on hi diu subscriure'm. Aquesta setmana, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha fet el que haurien d'haver fet els partits polítics catalans, garantir el dret de vot dels ciutadans de Catalunya, en pandèmia o en qualsevol conjuntura. Perquè precisament si hi ha un dret que hauria d'estar garantit en pandèmia o quan sigui, és el dret de vot, perquè és un dret que pot influir en la forma com es gestiona. Qui ens pot garantir que se salvaran més vides posposant les eleccions que canviant ara de govern? Les eleccions són una necessitat, no un luxe que ha d'esperar a que altres coses progressin. En definitiva, la democràcia, perquè sigui tal, no pot entendre de conjuntures, perquè la primera justificarà tota la resta. A més, el problema de posposar les eleccions no és que ens vingués de 15 dies o fins i tot de 3 mesos en una legislatura que havia d'acabar el 2022. El problema és que ningú pot garantir que se celebrin al maig perquè no hi ha cobertura legal per convocar uns comicis amb tanta anticipació. Podríem tenir, de facto, un senyor en funcions de president anomenat Pere Aragonès a qui no poguéssim treure d'on és ni amb aigua calenta. I si decideix que al maig tampoc es convoquen? Un senyor que, recordem, ni tan sols és diputat. A partir d'un determinat nivell de contagis, aquestes mesures podien ser insuficients. I situàvem uns escenaris, i això ho discutíem a l'octubre, novembre, desembre. I estem en aquests escenaris. L'endemà que Pere Aragonès digués això, l'encarregat d'organitzar les eleccions fins que va acatar la inhabilitació del TSJ, Bernat Soler, va dir això altre a RAC1. Que les mesures de protecció estan avalades pel Departament de Salut i, per tant, en aquest sentit, ha d'estar tranquil·la. I pot haver una ciutadania que digui que no se sent segura per anar a les eleccions. I aquest és un dels motius, entre molts, dels quals el govern de la Generalitat va decidir posposar aquestes eleccions pel 30 de maig. Si els col·legis electorals són segurs, per què defensen l'ajornament en comptes de fer una campanya pedagògica sobre aquesta seguretat?
Les eleccions no poden dependre d'un termòmetre de la por que ningú té i que tothom pot interpretar com li convingui i que pot acabar utilitzant en moltes altres ocasions. Si són segures, s'han de fer. Punt. I per la seva banda, Junts per Catalunya segueix insistint. Vivim des de l'octubre del 2017 en un 155 permanent i només en sortirem amb la independència. No. Sí? De veritat? No ho sabia ningú, això. No portem dient-ho des de fa 10 anys. I qui ha permès que avui el Parlament no tingui cap mena de sobirania? Acceptant el 155, acceptant que sigui el Suprem qui decideixi qui és elegible per ser president de Catalunya? Qui ho ha fet? Esquerra només? No. Junts per Catalunya podia no haver acceptat el veto d'Esquerra i forçar eleccions els cops que calgués per protegir la institució. Però no ho va fer perquè hi havia massa boques a alimentar, dependents de sous autonòmics que no podien esperar. I la CUP hi va accedir i després han tingut 1000 altres oportunitats. Us en recordeu de la tardor calenta, en què en comptes d'obrir presons amb la sentència del Tribunal Suprem i fer el que tothom sap que s'ha de fer per fer una independència, van acceptar que Madrid comandés els Mossos d'Esquadra i van donar suport a l'estafa del tsunami democràtic? Que això fa 1 any i mig. Qui s'ho ha dit encara ara? La independència a l'acord amb Esquerra, sabent que ha abandonat la via unilateral i que així no hauran d'assumir cap mena de compromís. Quan la independència la mandatava el referèndum de l'1 d'octubre, no un acord parlamentari. Qui ho diu encara ara, això? Esquerra? La CUP? No, Junts per Catalunya. I mentre ells fan veure que això ens fa guanyar alguna cosa, la batalla cultural per acabar amb tot allò que faci la més mínima olor d'identitat catalana no s'atura. Òmnium Cultural, que hauria d'estar lliurant una batalla incansable contra tots aquells que volen substituir el criteri filològic pel criteri polític a l'hora, per exemple, d'identificar la literatura catalana, que hauria d'estar exercint de lobby contra el marc hispanocèntric que ha adoptat TV3, que hauria d'estar impulsant la creació d'una plataforma audiovisual juvenil en català, què fa? Emprendre una batalla impossible contra la monarquia i a favor de l'amnistia en una descarada adopció del programa d'Esquerra Republicana que es fa amb tan poc dissimul que incorporen a la seva junta a Mònica Terribas i a Jordi Muñoz, faltant-hi només Eduard Voltas i Sergi Sol. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Potser la setmana vinent tenim més sort.